L'estiu i en concret al mes d'agost també hi ha moltíssima feina per rescatar gent a la muntanya. La pandèmia ha fet créixer les ganes de sortir a la natura i hi ha moltíssima més gent que hi va. La tendència va a l'alça i en només 10 anys s'ha duplicat el nombre de rescats a Catalunya. El grup d'actuacions especials de bombers de la Generalitat, els GRAE, té 3 bases, aquí les teniu, amb equips de muntanya repartits pel territori, a Olot, la Seu d'Urgell i Cerdanyola del Vallès, on també hi ha el subaquàtic i la unitat canina. Aquesta tardor es crearà una nova base a Valls, que ha de donar cobertura al sud de Catalunya, on no hi havia cap base de referència d'aquests equips especials. Són experts en risc, sigui en el medi que sigui. Tan aviat escalen muntanyes com baixen a coves, es despengen per penya-segats o fan serveis aquàtics. La seva és una de les feines més arriscades dels equips d'emergència i salvament, perquè sempre actuen en situacions límit. Els GRAE, el grup d'actuacions especials dels bombers de la Generalitat, té el seu pic d'actuacions als estius i més concretament a l'agost i en caps de setmana. Precisament l'any passat es va arribar al màxim de salvaments i rescats, amb una tendència ja consolidada, amb 200 serveis només a l'agost. Amb els anys s'ha vist com ha crescut el gust per la muntanya i el confinament i la pandèmia no han fet més que contribuir a aquestes ganes de sortir a l'aire lliure. Però això també ha fet créixer el nombre de rescats. L'any passat se'n van fer gairebé 2.000 en tot l'any i aquest any no sembla que la xifra hagi de baixar gaire, perquè fins a mig estiu ja se n'han fet prop d'un miler. En 10 anys s'ha doblat la xifra de serveis. Sí que hi ha gent que no fa les coses de la manera més correcta, però la majoria de serveis són serveis fortuïts propis de l'activitat. Sortir a la muntanya té un risc, és un risc que encara que facis les coses molt ben fetes, que et preparis la sortida, que tu portis el material adequat, que portis menjar, que portis el telèfon carregat, que sàpigues què fas tècnicament. Encara que ho facis bé, tu tens el risc de torçar-te un turmell, de que se't desprengui un roc, de que t'enganxi una tempesta, etc. Les comarques on s'han fet més rescats són la Vall d'Aran, el Baix Llobregat i el Vallès Occidental. Fins i tot en comarques de costa els rescats de muntanya superen els marítims, excepte el Garraf i el Tarragonès. La tardor que ve es posarà en marxa una nova base a Valls, amb especialistes de muntanya per donar assistència a la zona sud de Catalunya.